Grup Santa Susana. Som una corredoria d'assegurances que portem més de 85 anys en el sector. 4 generacions oferint el millor servei als nostres clients. Estem ubicats a Barcelona i a Manresa i treballem per més de 20.000 assegurats per tot Catalunya. Donem solucions a petites, mitjanes, grans empreses, autònoms, particulars, administracions públiques i des de fa més de 20 anys per col·legis professionals. Treballem amb la majoria de companyies asseguradores del mercat i per qualsevol ram. Innovem per vostè. Ens avalen premis a la qualitat i al desenvolupament empresarial atorgats per la Generalitat de Catalunya i la Cambra de Comerç. El nostre departament d'I+R crea solucions informàtiques a mida pels nostres clients. Ens comprometem en un servei de qualitat. Des de l'any 2000 tenim la certificació ISO que assegura rigor en el mètode de treball en tots els departaments de la corredoria. Estem en associacions de mediadors d'assegurances a nivell estatal. Formem part de la Junta del Col·legi de Mediadors de Barcelona. A més de tenir-hi una activitat destacada, també hi impartim formació. Estem compromesos amb la cultura i l'obra social. Desenvolupem programes que inclouen concursos literaris, actes culturals, esportius i benèfics. Patrocinem accions que els nostres clients realitzen per fomentar la seva activitat. Des de Grup Santa Susana vetllarem pels seus interessos. Estarem orgullosos de ser el seu mediador.